Hola, bon vespre a tots. Primer de tot, agrair a la Neus, al Lluís i si algú altre ha intervingut el fet d'haver-me convidat aquí. La veritat és que, com diu el Lluís, és l'oportunitat de trobar amb amics de fa ja bastants anys, uns quants, no, Lluís? Ja. I tant en una banda com l'altra, per tant, sempre això és un plaer. A mi el tema de la interacció a través de les xarxes sempre és un tema que m'ha agradat, tot i que jo sóc dels que utilitza, per la meva feina, utilitza el correu electrònic des de les èpoques en què era una cosa que només la usaven dins de les universitats. I ja em sembla que devia ser l'any 95, que era vicerector, devia ser aquell any 96, que vaig posar en marxa el web de la Universitat de Barcelona, que era una cosa en aquell moment bastant deficient, com tots els que hi havia ara. No dic que alguns encara continuen, però vaig posar en marxa una cosa que li deien la bústia del rector, que jo rebia directament i que passava al rector per tal de buscar la interacció. Segurament devia ser els primers que es feia es va prendre aquesta iniciativa. La meva motivació, jo vaig començar a escriure, com deia el Lluís, de fet em sembla que va ser de forma seguida, al mes de juliol de l'any 2006, tot i que havia començat una miqueta abans, tot i que també tinc articles penjats des d'abans perquè els vaig posar, però de fet la meva inauguració formal devia ser doncs a la primavera de l'any 2006. Per què ho vaig fer? Doncs d'una manera molt... O sigui, m'agrada el tema, vaig veure que era una eina interessant i vaig pensar que la capacitat d'opinar que teníem a través dels mitjans ordinaris, els canals normals, és molt baixa. Jo, més que divulgació, el meu objectiu era tenir una certa influència. Crec que la veu de moltes persones hi arriba poc i que era una possibilitat de debat o d'interaccionar. I per tant, més que un blog de ciència o de divulgació científica, que també en faig, encara que no tanta com voldria, el meu objectiu va ser en aquell moment parlar d'universitats, de recerca, i també parlava una miqueta de la societat de la informació, tot i que com que això no és el meu món, doncs vaig anar deixant-ho i de tant en tant hi intervinc, però no. Tot el que són TICs i tot això doncs en sé segurament com qualsevol ciutadà, segurament en universitats i recerca sé més que qualsevol ciutadà, però en temes de TIC doncs soc un usuari, per tant la meva opinió diríem, o podia tenir menys valor. I això és el que em motivava, poder arribar, poder donar opinió, poder transmetre. Jo veia i segueixo veient que el que és el món de la universitat i el món de la recerca, doncs, si no és per alguna desgràcia, ara ha canviat una miqueta, però no sortia pràcticament mai. És a dir, el nostre món era un món si no cremaves una cosa a la porta de la universitat o no assaltaves un rectorat o coses d'aquestes, doncs érem uns desconeguts. La recerca sortia com amb alguna bestiesa que publicava algun diari amb una frase, però realment no. Ara, avui dia, no. Avui dia ja surten coses serioses i se'n parla, i TV3 en parla, però fa ben pocs anys no era així. I aleshores jo pensava, hem de tenir un canal, m'hagués agradat no fer-ho i que hi hagués hagut el suplement de l'Avui dedicat a explicar la recerca, les coses que passen a la universitat, un suplement, ni que sortís els dimarts, no sé com dir, no, tampoc tampoc és que demanés molt. I vaig començar amb aquesta idea. No m'ha amoïnat mai el seguiment, per tant, si em pregunteu, de fet, jo en aquest moment ho he mirat avui, perquè dic, mira, deixa'm la curiositat de saber-ho, perquè no sabia. Em sembla que estic a prop de les 7.000 entrades, que vol dir que habitualment faig cada dia, el que passa que, per exemple, aquesta setmana hi he estat una mica poc dedicat, perquè, per això que es comentava que l'escola de doctorat, doncs això m'està omplint massa el temps, m'ocupa més
vaig anar al Liceu, coses d'aquestes que també eviten, perquè jo habitualment, o és algun dia que veig una notícia, quan m'aixeco i l'enganxo, algun migdia, o normalment és havent sopat. És a dir, la meva dedicació als blogs sempre és havent sopat, i per tant doncs vaig una mica accelerat, i a vegades doncs no m'allargo molt amb les coses que hi escric. Normalment m'agrada agafar una notícia, posar-la, la que surt, i afegir algun comentari personal, és a dir, donar una certa opinió d'aquella notícia, ni que sigui amb una ironia o amb una frase només, o a vegades no. A vegades sí que hi entro i analitzo un problema. Per exemple, jo què sé, doncs un polític del nostre àmbit fa unes declaracions, a vegades les agafo, les enganxo i les vaig comentant punt per punt. A vegades és simplement, com per exemple, anunciar el dia que vaig posar que fèiem aquest acte, doncs vaig posar la notícia i punt. No vaig extendre'm en absolut, perquè per si sola s'explicava i allà jo havia de dir poc, a banda que estava molt content, doncs poc podia dir. No m'ha amoïnat mai el seguiment en xifres, el que sí sé és que el té. No sé si molta o poca gent, perquè encara que tinc enganxat a Google Analytics i això, perquè m'ho van enganxar, ni ho miro. Potser fa més d'un any o més segur, que ni miro les entrades que hi ha. El que sí sé és que si he comentat segons què, doncs el cap de gabinet de la ministra Garmendia, doncs escolta, això que has dit, l'idioma no ha estat un obstacle mai. Aleshores, igual m'ha passat doncs amb algun rector d'aquí o m'ha passat amb multitud de polítics, per tant, del món polític. O et segueixo, no sé què, et trobes a gent, no, això que vas dir, això ho sé, per tant, però no sé la xifra. Comentaris, no gaires, com no sigui alguna cosa, segons que hi ha notícies, genera comentari, a vegades hi ha hagut debats dintre del meu article, debats entre el cap de gabinet de la ministra Garmendia i multitud de gent amb bronca entre ells dos, jo sense entrar-hi. És a dir, que ha passat de tot, no molt, però jo, perquè tampoc les notícies no donen per tant, però sí que jo sempre que diuen alguna cosa hi contesto. Penso que sí, que és important. També la meva capacitat de dedicar-me, doncs, com que estic en 3 blocs més, doncs és limitat. Som polítics, en el diari gran del sobiranisme, que va començar l'any 2008, després el bloc de 10.000.cat, i després tenim un altre, que és La Mosca Vironera, que vaig escrivint periòdicament. Però el que m'hi dedico més, els altres són més periòdics, el que m'hi dedico sempre és aquest. Aleshores, ja dic, no puc parlar gaire de seguiment i el que és contrastar la informació jo sempre ho faig. No vol dir que alguna vegada... Tinc una anècdota que una vegada va sortir una notícia, no sé on te la vaig enganxar, amb una... Perquè jo miro molt, tinc un reader posat i aleshores tinc seleccionats una sèrie de temes i m'hi arriben i aleshores doncs me'ls vaig mirant. I em va arribar una notícia que uns feixes de no sé on s'havien mort per unes antenes. I aleshores aquesta notícia vaig anar seguint-la i vaig anar a com se diu, una d'aquestes revistes d'informàtica famoses, no me'n recordo, he perdut el nom de la revista. Vaig anar aquí i dic, això jo és que no ho entenc. I vaig anar seguint. I aleshores era una granja d'Holanda que els havia passat això. Vaig anar buscant la informació. De la informació de la granja d'Holanda, que eren 40 feixes, vaig anar a una altra notícia, que és d'on l'havien tret, que no sé quin lloc del centre dels Estats Units, ja eren 100, un altre arbre, no eren feixes, però venia d'allà. I aleshores, això, eren unes investigacions que havia fet, que les havia confirmat un Premi Nobel de Física, que no recordo el nom. Vaig buscar el Premi Nobel de Física i no existia el tal Premi Nobel de Física. És a dir, havia sortit una notícia, no sé exactament a on, dels Estats Units, i havia acabat amb els diaris, en totes les agències, Europa Press, el no sé què, tal, en totes les agències que el que feien, el mal que feien aquells, no sé si eren telèfons mòbils o uns repetidors, no me'n recordo, I aleshores havia acabat en això.
Aleshores, doncs, jo vaig escriure, la meva repercussió als Estats Units devia ser espectacular i tothom ho devia saber, però bueno, em vaig donar el gust d'explicar que això era una bestiesa. És a dir, a mi m'agrada arribar al fons de la informació. Això no vol dir que hi hagi alguna notícia que surt d'una de les fonts, tot i que procuro mirar, doncs, quan és una notícia que l'han fet aquests i aquests s'empipen, doncs a vegades és la notícia que donen aquests i em surten els altres, no, és que han dit això altre, bueno, jo ja ho torno a publicar, però sempre intento contrastar-la perquè si no penso que és una... Això de repetir el que han dit els altres és un mal sistema. També publico, no els tinc aquí, doncs per exemple, no ho sé, ho vaig entrar perquè ho veieu així ràpid, encara que ja estic al límit, però vaja. Aquesta és una notícia, res, del d'Engincat, que havien tingut una bona notícia, aleshores, no sé, escric osteoporosi, que es diuen moltes bestieses de l'osteoporosi. Jo em dedico a la bioquímica de la nutrició i aleshores doncs, aquí hi ha un article científic i aleshores jo dic, és que no té massa a veure amb el dèficit de calci. I ho explico. Per què? Perquè calci, calci, calci. No, si en trets l'adequat no passa res. O també doncs, m'agrada parlar de coses com coses que no tenen res a veure. Això no posaré d'una altra manera i arribaré abans. Em sembla que per aquesta via. Del World Economic Forum, de tals índexs aquests, perquè els dono la cita i m'agrada comentar què és el que diuen i com estem i per què estem d'aquesta manera. O, per exemple, a vegades del que faig simplement doncs citar els propis articles que m'han posat, que publico habitualment a l'Econòmic, i aleshores aquí faig una breu referència, envio a la gent a l'article. És a dir, que vaig fent coses diverses sobre... Vaig fent coses diverses. Mira, aquí tenen tots els rectors, estan tots no, uns quants, aleshores per alguna cosa. Vaig donant notícies diverses. Un bloc de divulgació científica. Em faig més de la que voldria perquè quan agafo un article científic, què és el que passa? Doncs que vaig a buscar l'article original, vaig a veure què diuen, clar, m'agradaria molt fer-ho i si tingués temps us asseguro que ho faria, perquè crec que és una eina magnífica per tirar endavant. El que passa és que, clar, a les 10 de la nit fins a... ja no em dóna temps. Bé, ja m'he acabat el temps.